presentat el cinquè estudi de l'Observatori de la Qualitat de l'Aire. Portem ja 4 anys seguits de monitorització en contínua de la qualitat. Estem molt satisfets dels resultats i aquest any, a l'informe del 2022, hem introduït com a novetat, donant resposta a la sol·licitud del territori, una monitorització en contínua del U3 Butadiè, un dels contaminants del polígon nord. S'ha presentat els resultats de l'Observatori d'aquest any. Veiem que durant, doncs, ja és una història de 4 anys en el qual hem pogut constatar que el mètode que utilitzem, doncs, és un mètode robust, és un mètode utilitzat per les entitats americanes i la Unió Europea, i hem pogut validar, diguéssim, totes aquestes dades durant tot aquest període de temps. L'Observatori és una eina de coneixement pel tot el territori, amb el qual el que pretenem és implicar d'alguna manera aquest territori. Per això l'Observatori s'estructura de 3 maneres diferents. Hi ha un comitè de direcció que el que explica i el que fa és prendre les grans decisions de l'Observatori. Hi ha un comitè tècnic que el que fa és decidir els aspectes més científics de l'Observatori, i sobretot hi ha un Consell Social, que és el que marca els objectius, els reptes que ha de tenir aquest Observatori per anar aconseguint aquest major coneixement de la qualitat de l'aire al Camp de Tarragona i aquesta, diguem, major expertesa que es permet després prendre decisions.